idioma estaba a la parte de allá, estaba en los nacionales, y a la parte de sí, esos socialistas republicanos. Y entonces tenían por de que pegaran i incendiaren els collons. Ficar a l'Ajuntament d'autobusos per treure els xiquets d'allí i que se liarien a tirar bombes i l'alcalde diu, así no vull que un xiquet ni mig, que a saber así com quedarà això. No bombardearon mucho, pero bombardearon. De hecho, mataron a un niño que estaba en un balcón. Mon pare les deia a ma mare, diguent-li que sigués que fora de Madrid. Nosotros vivíem en la zona de Madrid, però entrava el front i és quan ens feren anar-se de casa urgent i ma mare, pues claro, amb 4 criatures que tenia entonces no tenia mans per agarrar res més, només que les criatures que totes eren, la meva germana i jo sèiem any i mig. Unes de la falda, altres del colze i un al braç. És quan vingué un dia mon pare i digué que nosaltres teníamos que evacuar. Que mos ficaren en els autobusos, estaves agarraets, plorant. Imagina aquells quadros, tots els xiquets abraçats amb els pares, plorant, però era precís soltar-nos. Com eres tan xicotet, tan 9 anyets que tenia, pues res, com si fos una excursió. Ens donaven una bolsa de cartó en un bocadillo de pan agahecho. I feia una olor agahecho. I l'autobús on estaven on ens donaven les bolses feia una pudor a peus bruts. I mon pare vingué un tros gran darrere de l'autobús correguent, que ja l'autobús a l'aire i el perderem de vista. Venien els avions seguint els autobusos i venien els avions i quan atinaven, tiraven l'autobús fora i me'n recorde que en puestos que així que havien arbres i això dient «Ala, al suelo!» Nos baixaven a l'autobús i ens dient a totes «Boca pa abajo!» i ahí ens tenís a totes xitaetes boca per avall hasta que nos dient a l'autobús otra vez i tornàvem a pujar a l'autobús i una altra vegada.